Vine amb mi, que al final tu i jo no som tan diferents, ens agrada el mateix, ens agrada viure bé. He trobat una llar que em dóna escalfor, m'he aturat a un refugi que em dóna consol. Estic sol al carrer, desemparat, abandonat, o per no haver viscut la vida cada instant. Viu amb mi una vida plena d'emocions, de sentiments i goig, que no ens facin envellir, que no ens facin ressentir l'amor. Vulguis. Bona tarda, seguidors de l'handbol. Bona tarda, Jaume Martín. Bona tarda, Víctor del Río. Bueno, com estem? Veig que vas uniformat. Estem en el setup habitual. No, estic avui així amb una llum una mica més rara. Tot agafat amb pinces, he muntat aquí a l'habitació de l'hotel. Estic a Granada, tio. Estic a Granada, no sé si saps per què. Campionat d'Espanya Universitari, doncs sí, d'handbol. En Jimmy ja porta anys que es forma part del cos tècnic de la Universitat Autònoma de Barcelona, on vam estudiar nosaltres. Bueno, estudiar entre cometes, depèn. Però bueno, sí, en teoria sí. Segons la setmana. I bueno, hem fet, bueno, seguim aquí fidels fent el programa. Si hi ha algun problema tècnic o el que sigui, sisplau, perdoneu-nos, però... Avui tenim bon programa, tio. Avui tenim bon programa, tenim convidat una mica més endavant. Sí. I bueno, i gravarem més cosetes, no us preocupeu. Aquí hi ha sorpreses sempre. Doncs, aviam, estic a Granada, Campionat d'Espanya Universitari. No sé encara si es podrà seguir per streaming o no els partits. Jo crec que sí. Tenim una fase de grups entre demà i passat, unes semifinals dimecres a la tarda i una final dijous. O sigui que jo crec que... Vamos, sembla la Final Four, això. Sí. Home, és un equip xulo, aviam. Jo, per exemple, l'Autònoma, que és el segon any que sóc entrenador, home, doncs et plantes amb una plantilla de nacional així d'un dia per l'altre. Mm. Crec que tots els jugadors menys un que tinc són de nacional o en amunt. Per exemple, un Pol Valera de Granollers, el porter, que ja ha debutat a Sobal. Uf, dona gust entrenar-nos així. Que agafes i dius, sí, aquí fem aquest cruce i amb aquest intercanvi de posició, aquesta circulació, ho pillen tots a la primera, no hi ha problemes, saps? És molt fàcil. Molt fàcil fer d'entrenar aquí. La puta mare. I, bueno, què t'anava a dir? Cosetes, ja que... quines universitats participen, si es pot saber? Doncs mira, el rival a batre és la Universitat de Granada, no només com a anfitrions, sinó perquè són un equip que juguen com a equip tot l'any. Nosaltres ens trobem el dia del partit, és a dir, jo tinc jugadors que els he conegut en persona avui, i bueno, dinarem i soparem, els he vist jugar alguns més que altres, tots els he vist jugar alguna vegada, aprofitant el privilegi, no?, de fer de comentarista nacional, doncs els he vist jugar tots, però el rival a batre és Granada i el tenim en el nostre grup, cosa que crec que si ens haguéssim de trobar en unes hipotètiques semis o final ja ens anirà bé haver jugat contra ells abans, però és que clar, entrenen tot l'any junts, tenen una gran avantatge aquí. Sí, bueno, serà difícil, però bueno, amb un UAB, tio, UAB, com a mínim tenim un campus de veritat. Sempre quedarà. Sí, sí. Anem per feina o què, tio? Comentant una anem mica per feina, sí, que tenim un convidat d'aquí una estona, sí. I si no ens enrotllarem perquè som unes persianes humanes. Doncs mira, i... si comencem per Nacional, hi havia dos partidassos entre els quatre equips de dalt, Salle Montcada contra Sant Joan d'Espí, victòria 35-32 pels locals de la Salle Montcada. La Roca, també com a locals, guanyen per la mínima 29-28 a Sant Cugat. Per cert, Salle Montcada, no vull passar per alt,
la lesió de Toni López, tio. Lesió de tendó d'Aquiles, sempre complicades. I uf, cal enviar-li tots els ànims i tot l'escalf del món des d'aquí, eh? Perquè, uf, a part de peça important, per la seva qualitat defensiva i ofensiva, estimat. Estimat el xaval de Nou Barris. Això, que van guanyar de 3, Sallent Montcada. I no sé per què, algú em va dir, aquest partit va ser diumenge, i algú em va dir dissabte a la tarda que Borja Lencina no estava. Pues jo l'he vist a l'acte, no? Exacte. No, no. I no sé qui li va dir, i estava amb Bernat Herrero, que són veïns del barri, i el porter de Sant Joan d'Espí, i es va començar a fregar les mans. Va dir, oh, que no està Borja Lencina, que no està Borja Lencina. I després sí que estava. Sí. Sí, que no sé, vamos. La Roca va guanyar 29-28 a Sant Cugat. Llavors, el tema ara mateix és que la Roca, que només ha perdut un partit, que va ser a la Marbella contra el Poblenou, són líders amb 16 punts. Tot després, Granollers i Sant Joan d'Espí amb 14 punts. S'ha tret el cap allà dalt de tot Granollers, que va començar una mica més difícil, però ja van agafant rodatge. Es van incorporant sobretot els que l'any passat eren juvenils. I Sant Cugat, Oar i Sallent Montcada, triple empat amb 12 punts. També treu el cap per dalt Oar, que fa dues setmanetes li va guanyar a la Sallent Montcada en parada final de Pau, sí, Hernández. Un parcial dels últims 3 minuts de 5-0 a favor dels d'Oar, o sigui que un final després de partit. Després de Granollers B és l'equip amb millor ratxa de partits guanyats, 3 partits guanyats, i Granollers B porta mínim 5 partits guanyats seguits, i bueno, crec que algun Oar, més, crec que algun no més, sé si ho fem 7 o 8 ja. Ara ho podria mirar, però bueno, sí, l'Oar és el segon equip amb millor ratxa de partits guanyats de la categoria. La Sant Cugat està... dels de dalt, Sant Cugat és el que està pillant una miqueta un batxe, no? Sí. Una ensopegada, perquè porta dels últims 5 partits 3 derrotes, va començar molt fort i ara està començant a punxar. Però bueno, jo crec que van començar dalt sorprenent Sant Cugat amb aquell centre de defensa, sí, tan profund, però no estàtic, sinó que era un tercer o altre el que sortia a tocar, i ara hi ha hagut jornades per fer vídeo i cal reajustar, no? Sí, però cal fer algunes cosetes, i bueno, ells també... Ah. Sí, sí. I escolta, què et sembla que Poblenou guanyi a la Roca, que estaven invictes amb 7 victòries, i a la jornada següent perdin contra Banyoles? Bueno... És curiós. I a sobre de casa, eh? Sí, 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 és curiós, no? No sé. Com capaços del millor i... Poblenou, no, són al setembre les festes de Poblenou, ja van passar. I fins al maig, doncs, no tenim les altres, o sigui que no hi ha excusa. És curiós. Bueno. A més, el Banyoles... Sí, els golejadors són... 6 persones només van marcar del Banyoles. Imagina't. Però clar, van haver-hi 2 que van marcar 6 gols, 2 que van marcar 5... i l'altre 4 i 3, vull dir, al final... Ja. Esteve Ferrer, quants? Esteve Ferrer, 5, clar. I l'Isaac Barroques i Roger Millas, 6 cada un, i l'Andreu Vidal, 5. I que, bueno, ja... l'Isaac Alemany no jugava? Isaac Alemany no hi és. Ah, baixa. Estrany, sí, perquè és un jugador que té gols, també. Sí, sí. Doncs, bueno, això com a nacional queda apretadet i... comentant aquesta circumstància, sí, del Poblenou, que qualsevol equip et guanya, qualsevol equip guanya i qualsevol equip perd aquí, tu. Sí, sí. Home, jo destacaria... El que no acaba d'arrencar del tot és el Bordils, la veritat. Està allà, no?, zona mitja baixa... Està allà a mitja taula, que no acaba, sí, no acaba d'arrencar. Sí, sí, sí. Però bueno. I bueno, i el Creu Alta, que tampoc acaben de puntuar. El Creu Alta, ni bueno... Pobrets. Jo crec que no ha sortit del garatge encara, no és que no acabi d'arrencar, és que jo crec que està aparcat sense rodes, amb uns ladrillos allà als ejes i... Ojo que diem, que no el tinc aquí ara mateix, però comparteixo habitació amb el Jordi Altés. Home, 0 punts i 337 gols en contra per 226 a favor, jo que crec que... Són 30, bueno, quasi 30 i pico gols encaixats. 37 gols per partit. És que van encaixar 40 cap de setmana, també. Estàs bastant... Pobre Cebes, que és el porter, pobre Cebes. Sap greu, però... Aquest cap de setmana tenim un Sant Joan d'Espí Oar, dissabte a les 6:15. Ojo, Sant Joan d'Espí té lesions, no sé si està... Crec que Isidre és baixa, que Poliño és baixa, crec que és pràctic... Cabello crec que encara és baixa, és a dir, la primera línia titular baixa.
I per això, per exemple, va patir, va guanyar només d'un contra Banyoles, tot i jugar al Salvador Gimeno, i l'Oar va cap amunt, clarament. L'Oar va cap amunt. No sé, no tenen excusa els d'Oar, vale? Perquè ja m'ho veig venir. Tinc aquí a l'Enric Parera i al Daniel Peiró, que són els dos laterals drets d'Oar, i el Lluís Marrugat, que és l'extrem dret, estan aquí granada amb mi. Jo els cuido, eh? Vull dir, que no em vingui ningú després, que m'arriben cansats. Estan aquí, cuidats, i els portem entre cotonets, bueno, com ells, com tots els adults dels equips. Jugueu 30 i 30 al campionat universitari? Doncs ara, no. el de Catalunya, sí. El de Catalunya juga en parts de 20 i 20. Són partits que és molt important a l'inici. Perquè si comences amb un parcial favorable, ja tens tot de cara. I a fase de grups no ho sé, les semifinals i la final gairebé segur que sí. Nosaltres per sort tenim un bloc on primera i segona unitat tenen un nivell semblant i tenim regamis a totes les posicions, i això és una fortalesa per nosaltres, clar. Bé, tio, passem a la plata femenina. Hem comentat tot nacional. Sí. Sant Vicenç, que segueix molt bé. Sí, tractable, Déu meu. Sí. 28-22 contra l'Oar Gràcia de Sabadell, i el mèrit de Sant Joan d'Espí, que està rendint un puntet per sota de l'inici de la temporada passada, però van empatar 27 contra l'Elda, les actuals líders, que sumaven un punt així aquesta jornada, es situen amb 17 punts al capdavant de la classificació, però després el grup USA de Mislata, el Sant Vicenç i l'Almassora la segueixen amb 16 punts, un triple empat a 16 punts en la segona posició, Castelló 14 i Oar amb 12. Per tant, sí. Són... Bueno, i després de l'Oar ve el Sant Joan d'Espí amb 11, saps? Clar, que en 6 punts, que hi ha 7 equips en 6 punts, una bogeria. Sí, també sí. El grup C de divisió d'Honor Plata femenina està molt interessant, està molt interessant. Dur, eh? Sí, sí. Llàstima que la part baixa de la classificació, menys un, són tot equips catalans, sí, el Granollers sí. Atlètic, que va sumar la seva primera victòria, la seva segona victòria aquesta temporada, sí. Aquesta jornada, que ens alegrem per això, però clar, va ser contra l'Amposta, que és el cué de la classificació, no? Però bueno, Amposta, algú havia de sumar, no? Ja ho vam dir, que un dels dos sumaria, que els dos tenien 2 punts i que algú sumaria sí o sí. Bueno, és en el cas del Granollers Atlètic, i bueno, el Mataró està també ahir, però bueno, tenim dos enfrontaments catalans, està entrant una ratxa sí. dolenta, bueno. Però bueno, esperem que es puguin refer. Aquest cap de setmana, Amposta Sant Joan d'Espí a les 7, Amposta, que a casa sempre és difícil, sí. I la Roca Mataró a les 6, dissabte, els dos partits. La Roca Mataró em sembla més igualat a priori, tot i que, anar a Amposta no és una plaça fàcil. No, no és fàcil, no, que va. No. De plata femenina a plata masculina, que, home, tenim bona notícia, tio. Primers punts del Sant Quirze a casa. 31-29 contra el Cajasur de Còrdoba. I la sensació aquesta és que a plata no regala ni un punt, eh? Perquè primera victòria a casa, un 31-29 apurat fins al final, tio. Uf, que difícil és aquesta categoria. Sí, sí, ho estem veient, per exemple, amb les Plugues, que només té resultats apretats, però no aconsegueix sumar, porta 0 punts, però tots són resultats apretats, que competeix molt bé els partits, però no acaba de sumar punts. 4 o 5 derrotes per un gol. És que canviant aquestes derrotes per empats o victòries, estarien ben bé amunt de la classificació. I són derrotes per un gol. Sí, sí. Contra l'Eivissa, per exemple, va perdre d'un gol... Contra el Sarrià va perdre de més, però bueno, contra el Puerto Segundo va perdre de 2 a fora de casa, és que... contra l'Alicante d'un gol a casa, aquí vaig, contra el Barça d'un gol a fora, o sigui, a la ciutat esportiva, vull sí, dir, sí. Joder, és que està competint els partits de forma espectacular, però no aconsegueix, no remata, tio, no remata. El Barça B sí que va guanyar fàcil un Sarrià amb baixes, el Sarrià de 11 gols, però sí. I, bueno, segueix líder el Barça B, que també és curiós. Sí. Que ell, aviam, no és el primer cop que passa, haurien de deixar però... pujar, eh? Haurien de deixar pujar. Hòstia, és que, clar, aviam, potser sí, no? Sí, al final és un equip que molts anys ha tingut nivell de sobal i sí. Al final... Hi ha hagut anys que la Copa del Rei ha arribat ben endavant. Sí, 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 sí. I és que
al final li estàs traient capacitat de progressió a molts nois que potser tindrien nivell a sobal i han de decidir marxar del Barça, perquè clar, el primer equip no poden anar, i han de dir, ostres, m'he d'anar d'un equip de sobal que potser no vull, perquè que sé, econòmicament no li fa falta per lo que sigui, o esportivament se sent còmode anar al Barça, sí. Però vol fer-ho perquè diu, ostres, que me vull provar a sobal, o me vull provar a la Lliga de Suïssa, o a segona, a Bundesliga 2, coses així, no? O a França. I clar, igual si tingués, si el Barça pogués tenir un equip a, dos equips a sobal, igual tindria un Barça C a Nacional o així, i al final no tallaria tant la progressió d'alguns jugadors. Un júnior, no? Podrien... Un Barça C que seria un júnior. Sí, un Barça júnior, com el que té el Granollers, no? Que està a Lliga, no? Em sembla. No, bé, el Granollers té, sí, té un C a Lliga. Té Lliga, Nacional i a Sobal, no? Sí, el Granollers. Que, però, yeah. Sí, i això, i el C del Granollers al final també fa una funció més de que pugin juvenils a jugar contra sèniors a Lliga, sí, catalana, que no... una trajectòria tan lineal de cara al B, sí, que també, que hi ha jugadors que fan un any al C i passen al B el següent. I això que dius, a més, no em sembla cap bogeria, perquè justament l'altre dia llegia un cas de... En la seva època, el Madrid de bàsquet tenia un equip filial competint a la primera divisió de bàsquet també, i que de fet van arribar a quedar cinquens en un any en la classificació. És a dir, tampoc és una cosa tan estranya. Potser no s'hauria de ficar per saber, però jo què sé. No, però sí, no sé. No sé, Fundació Johan Cruyff, o jo què sé. O David Barrufet. Club Handball, Andrei Chepkin. Sí, jo què sé. No, un patrocinador, vamos. Sí, sí, sí. Però és veritat, és que... No és el primer any que està a dalt, i tampoc... I no només d'anar de primer, sinó que molts cops també queden en posició de playoff descens. La fornada aquella de Joan Amigó, David Balaguer i tota aquesta gent guanyaven la, sí, divisió d'Or Plata, la van guanyar com 3 anys seguits i tranquil·lament, vull dir, sobrats. Al final tots van marxar, perquè clar, estaven allà, que no podien pujar al primer equip i estaven tenint nivell de sobres per estar a sobal. Al final doncs, la gent marxa, no? I... Tenim enfrontament català que cap de setmana a la Plata masculina, un Esplugues Sant Quirze dissabte a les 6:15, i hi ha partit, vamos. Hi ha partit, sí, perquè ja han vist que Esplugues a casa seva ho lluita tot, a fora també, i Sant Quirze, que ja sap el que es puntua fora de casa. Ojo, perquè el Sant Quirze a lo tonto va sumant punts. Sí. No està gens malament. No, després del Barça B és el millor equip de català. Sí, sí. Ojo, ojo. Qui sí que va pujar de plata a Divisió d'Honor va ser el Sant Quirze femení la temporada passada, que torna també un altre cop a perdre de un a casa contra el Zuazo. Sí, derrota per la mínima. Sí. Un altre cop, és que... I mira que és això. Hi ha anat a la Valladolid, hi han lluitat, hi han anat a Elche, hi han lluitat, però no acaben de puntuar a casa. Han de començar a sumar aquests punts ja, però ja de ja. Perquè més aquests partits a casa... Si pots dir, la segona volta és el millor equip, ja, però és que la segona volta el jugues com a visitant i és més complicat. Sí. Pobres, tu. Tot i anar penúltimes... Ensopega Rocassa, sabeu, per segon partit consecutiu, torna a ensopegar Rocassa, Sí, és, això sí que és sorpresa. Contra Atlético Guardés. A casa, sobre Rocassa, a casa. Sí, sí, sí. Aviam, Atlético Guardés li pot disputar un partit de Rocassa, sí, però sí que sorprèn que jugant a Canàries... acabin punxant. Sant Quirze van penúltimes, però a 3 punts de la permanència, és a dir, sí, partit i mig. Bueno, van antepenúltimes, no? Perquè ja Lanzarote 0 punts, Salut Tenerife 2 punts, a Canàries l'handbol femení és tremendo. Number one, eh? Sí, és tremendo. I Sant Quirze està al 12è de la classificació. I bueno, bones notícies, perquè Granollers suma una victòria fora de casa, contundent, 29-35 contra Costa del Sol Màlaga, que és un equipàs. Contra Màlaga, que és un equipàs que després parlarem d'ells, de la seva trajectòria a la Eurocup, o com es digui, la lliga aquesta, l'Europa League, li direm pels amics. Copa Europa, i, no? Que, bueno, de fet és un equip que va guanyar la l'any passat va guanyar la competició. L'any passat va guanyar-la i ara mateix està quart a la classificació amb 14 punts. Pues sí, sí. Ojo, Granollers, que es queden així a la 7ª posició. Semblava que havien passat un petit batxe d'un parell de partits que no acabaven de carburar,
que ja no només, no per resultats, sinó potser també per joc, amb la baixa de Julia Guerreiro, però ja tornen a agafar embranzida. Setena posició i triple empat. Tenen també, com elles, 11 punts. Elche per sota i Atlético Guardés per sobre. Un triple empat allà, sí, sí. De sisena, setena, vuitena, zona mitja de la taula. Clar, és important llavors guanyar aquests equips, perquè del sisè al vuitè mires diferent. Sisè mires cap amunt, vuitè mires cap a baix, allà, allà, i et pots complicar la vida. Sí, sí. Que... Bueno, i vull destacar Ona Begué, 11 gols, eh? Ojo. Sí, una Ona Begué que està aquí també l'extrem... per jugar a l'universitari, sí. Que de fet ens ha explicat que quan van jugar a Màlaga es va quedar, va agafar un BlaBlaCar i ha vingut cap aquí a Granada. Ah, bueno, ostres, perfecte, que ben muntat. Sí, sí, que... sí, sí. Rodó el viatge. Sí, bueno, jo m'alegro molt pel Granollers, també per en Salva, perquè, bueno, sí. Jo no el conec personalment, però... l'he seguit la seva trajectòria amb el Calella i amb el Sarrià, i per això és un entrenador que les entrevistes i tal que li he vist m'agrada, i la seva forma de jugar així, doncs, també em sento identificat una miqueta i m'agrada, i m'alegro per ell, perquè és la seva primera aventura professional de veritat, encara que el Sarrià és plata i tal, però bueno, un equip a la màxima divisió estatal amb aspiracions de jugar a Europa i tal, doncs està bé, vull dir, m'alegro per Salva Puig, entrenador ex... de l'equip gironí del Sarrià, que no li estan gaire bé aquest any amb la seva marxa i la marxa d'altre jugador. Està complicat el tema. De Lliga Catalana... No serà l'últim que parlem del Sarrià avui, eh? Sí, no, quedem-vos fins al final. Però potser no ho compensen. Bo. De Lliga Catalana, tio, no he estat desconnectat aquest cap de setmana. Sí que sé que el Sant Martí hem guanyat contra Granollers C de 2. Sí que sé que el Calella va fer la feina a casa contra el Molins de Rei, sí. En un partidàs. Que Calella, per exemple, ens toca el Sant Martí anar-hi la setmana que ve i fa por Calella, perquè amb en Cata, l'entrenador, Sant Vicenç va tornar a guanyar amb el Sant Vicenç, vaja, quina sorpresa, en aquest grup contra el Gavà 20-34, el Jaume Marc, vull dir, un resultat abultat. I bueno, el Calella, que després de dues derrotes seguides agafa un altre cop la senda de la victòria, en Cata ja està 100% amb És que juguen molt bé. I quan comencin a carburar, ojo, perquè... Juguen molt bé, tio. És que el tema és... Cap acció que dius allò... No, mira, res de l'altre món, vull dir, el que són encreuaments simples o dos contra dos, però la presa de decisió dels seus jugadors és que no, sempre és la bona, tio. Sempre és la bona. I amb Víctor Saez a la porteria, que sempre para, és que és això, dius, és que no s'equivoquen, sempre... I el tempo que tenen alguns jugadors com Itxar, no? Allò que dius és que... Sempre, sembla que pugui fer 4 o 5 passes, però no, en fa 3, el que passa que les aprofita molt bé, tio. I és un equipàs, a mi el Calella em sembla un equipàs. I bueno, el Molins però, de Rei li va intentar córrer, sí. Una mica, que és per on se'ls pot pillar, potser, perquè tenen ja una mica d'edat alguns jugadors. Sí, per exemple, recordo que la primera volta a casa al Sant Martí els hi van poder córrer, van poder marcar nosaltres el ritme. Som un equip molt més jove i va sorgir efecte. Però allà s'hi va patir sempre. Saia Vilanova, sí, va guanyar camp, no, molt complicat. Sí, la Saia Vilanova va guanyar a l'Espanyol en el derbi aquest Barcelona a casa. La Salle que va patir al Garbí Arena, sí, ja ho vam dir que podia passar, que és un dels pavellons difícils de sempre. Sí, sí. Vilamajor va guanyar a Sant Cugat B, a casa de Sant Cugat. Mira, o sigui, és un... Jo em trobo sorprès que Sant Cugat bé estigui també agafant, porta una dinàmica molt dolenta, sí, dels últims de saber, 5 partits, també... 3 derrotes i un empat. Hi ha dos o 3 jugadors que doblen amb el primer equip i depèn una mica d'això a vegades. Clar, és el que t'anava a dir, que es deu veure afectat. Sí. La Copa de Sant Boi va guanyar el QE del grup B, que és el filial de la Roca, 48-20, sí. Que jo destaco Cazalla, que hem parlat d'ell abans, que crec que va fer 14 gols, si no vaig errat, en Cazalla en aquest partit. Ojo, i el Garbí va guanyar un any, perquè no només els seus gols, Cazalla està donant la sorpresa amb el juvenil que entrena, porta el juvenil de la Copa de la Lliga Catalana, que a les fases va passar com a un dels millors segons classificats, és a dir, no va guanyar el seu grup de fase de classificació de Lliga, però es va carregar la Roca, per exemple, guanyant de 2 i... Uf, i està fent bons resultats, eh? O sigui, Cazalla està tenint un molt bon any embolístic com a jugador i com a entrenador. Sí, i el Garbí va guanyar a fora de casa, al camp del Cardedeu, que bueno, el Cardedeu és un equip que al Garbí se li dona bé, jo tots els partits que he vist que han jugat contra el Cardedeu, el Garbí ho ha fet
És molt bon equip, molt eh, bé, la veritat. Sí. Gent que porta molts sobre a casa jugant. De Cardedeu, jo sí. Sobretot el Garbiu havia fet bé. El Garbiu havia fet bé contra Cardedeu a casa del Garbí. Clar. Però aquest any ho han fet bé, molt bé fora de casa, i és el Garbí està sent una miqueta irregular aquest any, però bueno, estan sumant punts fora de casa, que abans era el que era més complicat, no? Quan van pujar a Lliga, i bueno, de moment van fer i estan en una posició ni a dalt ni a baix, no? Al meitat de la classificació, que bueno, és un equip que va pujar fa poc, vull dir que... Els punts fora de casa pel Garbí venen com aigua de maig. Sí. Víctor, què m'expliques de la màxima competició continental de la Champions masculina? Bueno, és de bojos, resultats de bojos. Motor va guanyar a Veszprém, que nosaltres, bueno, vaig parlar una de basura, que li vaig tirar un camió de basura tota boca, al motor. Tota al motor, li, bueno, li, vaig anar amb el tràiler de basura, li vaig tirar sencers a sobre, i guanyen a Veszprém, que, hòstia, Momi Lilic ja està, bueno, vamos, deuen tenir 3-4 sicarios a la porta de casa seva esperant que surti per matar-lo, sí. I, bueno, espectacular el motor, vamos, ningú veia venir. Bueno, que tenen un parell això, de primeres bueno. Línies que sembla que no, però... Bueno, tenen els típics corridizos, que estan... Sí. Bueno, però és... Aquest és el que estava a Granollers, no? Sí, és el sí. Lituano, aquest mític de... Bueno, és el sí, mític sí. Del Motor. Sí, sí. És més mític que sa mare és el Celtic de Glasgow, saps? Exacte. I bueno, l'altre resultat espectacular era Porto contra PSG, que jugaven a París, que al minut 25... Porto havia fet només 3 gols. I això va ser escandalós, eh? Que, jo dic, esto què és? Sí. O sigui, és inimaginable que la vol de la màxima competició pugui passar una cosa així, un resultat tan avoltat, i bueno, al final, pues el PSG es va deixar anar una miqueta, no?, lo típic, i al final queden 33-19, però és que igualment, joder... Sembla una mica fort, no? Que... Molt, molt. No, és que no ho he vist, però hauria ser algo tremendo, eh? Per què? Vull sí. Dir, casualitats de la vida, no? Un bon dia d'un i un mal dia d'un altre, potser. Perquè sí, no sí, està no en sé. Aquest nivell de diferència. Vincent Gerard parant algun penalti i tal, i dius, ostres... Uh-huh. És que anaven 13-3 al minut 25, tio. És que... I crec que van tenir més diferència, eh? Sí, encara? Sí. Més de 14 gols sí. I 15. Sí. I l'altre resultat interessant va ser el Barça-Kielce, que Barça perd des de fa, crec que feia 5 anys que no perdia, o 6 anys. 6 anys, que no, des del 2015, que no perdia el Palau Blaugrana. Però i quin va ser l'últim equip que va guanyar el Palau? I va ser el Kielce, l'únic que queda d'aquell equip és Talandusevayev i Lijewski, jo crec. Lijewski, abans jugador i ara segon entrenador. I ara segon entrenador. Vull dir, i van guanyar 30-32. De fet, el Kielce va anar gairebé per davant en tot moment, menys un parcial que va fer el Barça de 4-1, que es va ficar el Barça 3 per sobre, però després el Kielce va reaccionar i van arribar a la mitja part el Kielce per davant i ja van mantenir el resultat fins al final. El Barça va acabar apretant al final, però el Kielce va saber conduir bé la situació amb la seva experiència i res, guanyen 30-32 al Palau. Una mala notícia que es va donar poc després del partit és que Àlex Dusevayev al gener no podrà anar a l'Europeu amb Espanya perquè des dels Jocs Olímpics i abans porta arrossegant una lesió a l'espatlla sí, i se l'ha de tractar sí o sí i bueno, ha de renunciar, evidentment. Li paga el sou al Kielce, el que no pot fer és anar a jugar a l'Europeu i després dir al febrer no jugo, no? Perquè ja comences a jugar-te coses importants amb el teu equip. Però bueno... Tu què vas veure? Vas veure el partit? Tio, Dylan Nahí és d'un altre món, eh? Sí, bueno, ja va estar... Ho van comentar molt a la retransmissió. Una de les poques coses positives que trec de la retransmissió d'Esport 3 és que són capaços de dir que Nahí és un gran jugador, perquè la resta semblava... Jo tinc amics que són molt del Barça i fins i tot em van dir que no entenien com es podia comentar així un partit que era... perquè... Igual et feia una rosca cara a l'Ec de Fly i deien, quina sort ha tingut, i després te feia no més maco que una rosca entrant a 6 metres, que és difícil, però no és el mateix agafar-la a l'aire, no sé què, tirar la rosca, tal, que entrar en penetració i bueno... I oh, que bonic, no sé què. Tio, no pots comentar una jugada tan similar d'una manera tan diferent. Quina sort ha tingut, com que quina sort? Com que ara l'Ec no sap tirar una puta rosca? Però és que no hi ha cap pivot a Champions que faci cap gol de sort. Vull dir, el que costa...
fotre un gol des del pivot de Champions amb el que es pega. No, i agafant-la a l'aire a una mà, home, tirant la rosca, home, quan surt Gonzalo. Sisplau, bueno, és que... Bueno, no ens donaran feina mai a Sport 3, però com que no ens la donaran, no, doncs rajem. I recordem que ara comença la segona volta, diguéssim, de la fase de grups de la Champions, per tant, repetim enfrontaments, però si jugaves al Palau, ara jugaran aquí al Che. Sí. I al revés, Motor anar a Vesprem i tal, i bueno, el Kiel va guanyar l'Arborg de forma clara, també sí, un partit que vaig veure en directe, i ara hauran de jugar, anar a jugar a Arborg. La veritat que l'Arborg em va decepcionar una mica, va acabar apretant en alguns moments, però quan el Kiel ficava la marxeta aquesta de més, acaba de sortir endavant. I ara Kiel, que ha recuperat a Nikola Bilic i tal, ja estarà, serà força més complicat que això funcioni. Víctor, jo veig molta gent, molta, criticant molt a Ortega. Faltava Jesper Nielsen, també ho deia. I se li va lesionar el pivot, es va fer mal al turmell i el primer minut l'altre pivot i no sé com van jugar al final. Molta gent critica Antonio Carlos Ortega, però molt. I jo no em sembla que estigui fent pas tan malament. És que també el que penso és que la direcció tècnica li ha posat davant un equip de transició. És a dir, tots sabem que aquesta plantilla del Barça és a l'espera de la que tingui l'any que ve. Per tant, sí, de veritat li estàs posant al davant a l'entrenador d'una plantilla de transició fins l'any que ve i exigint que guanyi tots els partits, que és una cosa que només ha passat un cop a la història, que vale que va ser l'any passat, però és que només ha passat un cop a la història. No sé, sí, ha perdut a Vesprem, no? I ha perdut contra el Kilch. Jo no li valoro que les derrotes, això, el que li valoro és algunes directrius que s'escolten en els temps morts i coses, i accions que es fan durant el partit, direccions que dona ell, que no m'acaben d'agradar. És l'únic que li critico jo, una mica com està plantat l'equip defensivament, perquè realment la defensa està planíssima darrere i no sé, menys algun jugador que surt una miqueta així a apretar, però tímidament, coses així que no m'acaben d'agradar. Però els resultats? Però, bueno, al final, bueno, sí. No, també sí, t'he de dir que no és el mateix tenir Palmerson que Lisein o... Clar, és que... Però així, clar, també canvia molt el rendiment de l'equip. És que l'exemple que has dit és tal qual. De Palmerson a Lisein, que és bon tot jugador a Lisein, bueno, Egipte, sí, però... No sé. Bueno. Prefereixo que a Palmerson li tallin una cama i jugui amb una cama. Com ets, tio? Champions femenina, que hem tingut última jornada. Jo destaco que el Crim Mercator abans de l'aturada de Nadal es consolida com clar candidat a arribar a la Final Four, perquè li guanya 24-21 al CSK de Moscú, que és un CSK que és un pedazo d'equip, que la setmana anterior havia guanyat a la pista del Metz 24-32. Vull dir que té, que a més està perdent una mica dinamita. Sí, aquesta, normalment el CSK que era un equip de molta tradició de només jugadores russes, però ja està perdent això i crec que evidentment mantenen el bloc de jugadores russes, però incorporen allò píldores de qualitat, com Anna Gross al lateral dret, per exemple, que de fet és eslovena, no? Jugant contra aquest equip eslovel, Crim Mercator, de Ljubljana, i jo crec que sí, que ja vam dir en el primer episodi de la temporada, parlant una mica de fitxatges i així, que havien fitxat molt bé, amb Tania Stanko, també, per exemple, Barbara Arenhardt, i sí, sí, jo crec que amb aquesta victòria CSK dic, mira, ara ja ho veig, compro el projecte, ho he fet bé, i crec que ara sí que tot el que no sigui arribar a la Final Four una mica per elles serà objectiu incomplert. A tot això, entrem a la fase de preparació per al Mundial femení, recordem, amb seu a Granollers també, i no hi ha Champions fins al 8 de gener, o sigui que... Ara al desembre començarà el Mundial, no? Granollers, sí. Torrevieja, tal, bueno, sí, diferents seus. Llàstima que Espanya no jugui a Granollers, perquè ens podíem haver desplaçat a jugar a les Guerreres. Caldria que arribessin a quarts. Bueno, juguen a Torrevieja, crec. Sí, Torrevieja. No penso anar a Torrevieja, la veritat. Granollers trigaria... Res. No trigaria ni una hora en anar. Bo, jo ho tinc a mitja horeta. Jo m'aproparé a Granollers a veure algun partit. Oh, depèn de quin equip jugui, et pot anar a veure algun partit. Sí, sí, jo la fase de grups aniré, ho tinc claríssim. I de fet, bueno, el que són, diguem, els xavals d'entre 16 i 20 anys que no s'han apuntat com a voluntaris o voluntàries han sigut tontos, perquè és una experiència xulíssima. De competició europea, Víctor, European League masculina,
i tenim gran titular. També bons resultats, eh? Magdeburg, que venia amb una ratxa de victòries espectacular, que si van líders en la Bundesliga, no han perdut cap partit a la Bundesliga, no havien perdut cap partit a competició europea, arriben a La Rioja i Logroño empata amb ells a 29. Atenció, i a Logroño, ojo, que va tenir el partit allà en moments per poder guanyar el partit, fins i tot, mare meva. Bueno, Agustín Casado, si ja havia tingut així escaparat amb els hispanos, sí, entrant més d'un cop amb aquest partit. No, i Serradilla, ojo, Serradilla, Serradilla molt bé, també. Que torna a agafar nivell i... Serradilla hauria d'estar ja a la pròxima convocatòria, jo el ficaria, la veritat. Sí. Pues, sí, per aquest europeu ja no, però pel Mundial següent... Jo sí, ojo, que sí. Oh, i la preparació per l'europeu no ho pots descartar, eh? No, perquè clar, de fet no saps què pot passar... I jo és un jugador que estic veient que s'està adaptant a la visió de només d'un ull, que és difícil, però bueno, que ara el Bielecki ja ho va aconseguir, sí, un jugador que va tenir una trajectòria molt bona després de l'accident, sí, sí, en equips com el Reinecker i el Kielce, i ara per Serradilla crec que s'està adaptant i va jugar un molt, molt bon partit contra un equip que devia ser l'equip més en forma de tota Europa, i del món, bueno, el que dir Europa és dir el món. Per tant, recordem que l'handbol és... L'esport on és més difícil guanyar un europeu que uns Jocs Olímpics i un Mundial. Sí, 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 és veritat. Per tant, dir que ets el millor equip d'Europa és el millor equip del món, realment. També Vidasoa va palmar 24-26 amb un Eric Valenciaga també liant-la des del central. Bon partit per això també. I bueno, sí que hi ha equips invictes encara, com el Fuske Berlín i el Benfica, que van líders dels seus grups. I bueno, clar, és que aquests dos equips realment és que estan és abusar, saps? Aquests dos equips realment, perquè pressupostàriament i en quant a plantilla, juntament amb el Magdeburg, són equips que tenen un nivell molt superior als altres del grup. L'Sporting, Fuske Berlín sobretot, crec que Fuske Berlín i Magdeburg és escandalós que no estiguin a la Champions. Juguen amb Jakob Holm, Lasse Andersson, portaria Milo Sabliev, Viran Morros, sí, Viran Morros, que bueno, que ara no està entrant, no sé si té alguna lesió que li passa, però... Podru, que està lesionat també, però bueno, és un equip que juga molt molt bé, amb un entrenador molt jove, amb una idea de joc agressiva, de transicions ràpides i tot. L'Ace, bueno, se's troba com a casa realment, un jugador que també troba falta al Barça, jo crec, ara mateix. Doncs el van deixar escapar, jo crec que potser, però bueno, ningú sabia que i això deixa escapar, el Barça tindria la renovació firmada, ja. I arribaria la directiva nova i diria to a paperera i ojito Dicamem, bueno. Dicamem, si el Barça no mima una mica Dicamem, és un jugador que se li estava començant a anar una mica a la flapa ja, eh? Sí, però és molt està bo, començant aquí, sí, home, és boníssim, però és un jugador que se li està començant ja a fer el síndrome de Sander Sagosen. Ah, això t'anava a dir. T'estàs recordant a Sander Sagosen? No tant, però és el síndrome, saps? Ja, saps? Trazes, trazes. Home, va fotre un passe. Pot ser que doni al·lèrgia o no, saps? Però té trazes. Va fotre un passe per l'esquena contra el Kielce a Fàbregas. Sí. Que no, és que a més mires la repetició i dius, de veritat ha sigut tan cabron que l'ha fet per l'esquena donant-li una miqueta de rosca i tot? De veritat es pot ser tan bo, no sé, o ha sigut casualitat? Va, això és... No ho sé, pega, eh? Se t'enganxen els dits, eh? Bueno, però la cosa és que li donen un punt de rosca just i necessari. Bueno. Comentem, Eurocup femenina... Sí, bueno, que Sporting La Rioja i Vidasoa segueixen amb opcions als seus grups, això també. Sí. Sporting va empatar a Magdeburgo i Vidasoa va perdre, però queda Eurocup per davant i estan a opcions. També moltes opcions a l'Eurocup femenina, com anaves dient. Home, Màlaga, classificades per... Setzents, no? Això són setzents de final? Sí, setzents. Hi ha setzents de final, de veritat? Sí, perquè juguen format copa. Joder. Juguen format copa. Ah, és tot format copa, no? Crec que sí. La copa del rei amb eliminatòries prèvies, bueno, val. Els setzents de final, que van eliminar el Quintus, i jugaran, bueno, com hem dit, ara hi ha preparació del Mundial, tal, els setzents de final jugaran el gener, el 8 de gener. Torna com la Champions. Rocasa també es classifica amb gol a l'últim segon, gol de Spugnini, contra l'Escara, que és un equip de Suècia. A l'anada es va quedar 37-38 i a la tornada 25-27. Per tant, jugant-se-la a les Canàries, però bueno, sí, se'l van anar, bueno,
quan la llistó al salt amb perxes queda així movent-se ràpida, que dius, m'entendes, sisplau. Pues, i Elche, un altre equip també, passa de ronda, eliminant un equip d'Islàndia, que curiosament els dos equips van acordar jugar els dos partits a Elche. A mi això em dona a pensar que potser les islandeses van venir una mica de passeig, eh? No, bueno, no? També les restriccions d'Islàndia no sé com estan. Igual l'havia d'anar a jugar... Les islandeses per tornar haurien de fer quarantena dues setmanes, jo què sé, vés a saber. O les de l'Elche per jugar van dir, mira, saps què? Ja que sortim del país, anem... Sí, també. El Quintus, crec que l'eliminatòria a Màlaga, no sé si també es va jugar els dos partits a Màlaga o una a Màlaga i l'altra al costat, però sí. Amb neutral o alguna cosa, no sé. Sí, sí, sí. Una cosa rara. Sí que és cert que Elche va perdre el segon partit d'un gol, però 21-22, ritme molt baix i donava la sensació que ho tenien bastant controlat tota l'estona, eh? Un Elche que jo crec que començarà a jugar aquests marcadors curts, eh? Perquè ho vam dir, per exemple, el dia que havia jugat contra Sant Quirze, que... Uf! Que plantilla curta, amb molta qualitat, però jo crec que començarà a ser un equip una mica contracultural. Quan ens estem anant tots els partits a més de 60 gols, potser Elche repeteix més aquests marcadors que veiem, eh? Que van guanyar 18-22, que van perdre 21-22. Jo crec que... Fotats curts, sí. Atacs, pocs atacs, joc pocs lent, errors. Tranquil·litat... Sí. Sí, sí. Bueno, és una forma de jugar, és una manera de treballar, que bueno, mm-hmm. Si al final has de jugar com et va millor el teu equip, la teva plantilla i tot. Sí, sí. Bueno, jo crec que no ens deixem res en el tinter, que hem fet una exhausta repassada de l'actualitat. Sí. Sí. Bueno, com sempre, vamos, a vegades més contingut, altres menys, però bueno, tota la repassadeta de, des de baix fins a dalt o des de dalt fins a baix, com es vulgui dir, volta a Europa i quasi volta al món, depèn de com ens posem. Passem cortineta i venim amb l'entrevista? Sí. Apa, fins ara. De nou, ho hem avisat que teníem un convidat de luxe i Víctor, com tu i jo som uns peleles, hem de portar gent que pugi al nivell i és Pau Guitart, per exemple. Hola, bona tarda. Bueno, Pau Guitart, per qui no el conegui, és porter del Balonmano Sin Fin de la Lliga Sobal, exporter de Puerto Sagunto i de la Unió Esportiva Sarrià. I bueno, Pau,
com et trobes? Com estàs? Bé, molt bé. Com us deia abans, una mica liat de feina i carregat perquè bueno, venim d'una setmana de no jugar per un parón amb el Covid que havíem de jugar amb en Aitasuna. I la veritat que quan passes aquestes setmanes la gent es pensa que és festa, però tot el contrari, et carreguen més de físic, més hores d'entreno, has de mirar més sessions de vídeo, has de portar els partits més preparats, així que, bueno, més carregat. Fins a quin nivell fas vídeo de llançaments, tu? Fins al nivell que, entre cometes, trobo un patró en cada jugador que m'interessa, per exemple. Partit passat, juguem amb Benidorm, James Parker. Sé que quan feia la trajectòria al centre i votava, era llançament de cadera, un patró. Aparco i dic, vale, llançaments de 9 metres, 80% farà això. Vaig a pels llançaments de penetració, per dir alguna cosa. Si m'he tocat entre 1 i 2, si no, llançament lliure i normalment a dalt. O sigui, intento buscar uns patrons de cada jugador. Evidentment, hi ha jugadors amb més patrons i més minuts, i hi ha altres que és supercomplicat trobar-los aquests patrons. Però normalment hi ha partits que no m'escalfo el cap, hi ha partits que dic no conec els jugadors, són nous i no ho sé, la veritat que no segueixo molt una línia de dir, va, així, no ho sé. Ah, clar, depèn perquè això t'ho fas tu, no? Entenc, no et passen els talls de vídeo ni res, tu muntes tu. Sí, aquí a Steamfin, sí, el Víctor això s'ho treballa moltíssim i ens envia dilluns, ja tenim, per exemple, ara m'estava descarregant atacs del Kangas, i llavors dimecres m'arribaran els retalls dels xuts, i jo ja prèviament el dimecres puc treballar a la sessió d'avui i la sessió de demà amb la defensa, els hi dic, tu abans imaginem que, no ho sé, que Xavi Castro és David Iglesias, que David Roca és Lucas Aizen, i intentem treballar d'aquesta manera, però sí, la veritat que aquí, en fi, ho treballem així i resultats ens està donant. Doncs sí, no sé si fins al moment, com de satisfets esteu amb la temporada que esteu fent? Jo crec que satisfets en la temporada, molt, perquè la veritat que estem competint tots els partits, excepte el de Torrelavega, que, bueno, et cau per molts costats, pel tema de Cantàbria i etcètera, i perquè fem un partit desastrós, però la veritat és que estem competint tots els altres, se'ns escapen punts, sí, el de Demar a casa, el de Huesca, el Benidorm, estem regalant punts, però bueno, molt satisfets, som una plantilla justa, i la veritat que estem competint. Jo et volia preguntar pel salt de Plata a Sobal. No sé si, per exemple, a Plata tot aquest treball de vídeo el feies igual o el feies però tenies menys recursos perquè no t'ho passava ni t'ho havies de muntar tu, ja que vas estar a Plata amb el Sarrià, vas pujar tu, de fet, amb els teus companys de generació i de més, però quin és els diries les principals diferències? Està pillat. S'ha quedat pillat. Més establert, un patró de defensa. Perdona, Pau, és que t'has quedat tallat. Ara? Ara et sentim perfecte. Això, vale. Les diferències. Plata sí que teníem un patró més establert de defensa amb el Sarrià, no? Teníem el Jorge Martínez treballant amb nosaltres i treballàvem certes situacions en les que jo no necessitava fer vídeo perquè creiem o consideràvem, i la veritat és que ho segueixo creient, que a Plata no hi ha tants jugadors amb la capacitat de creuar la pilota, i em refereixo també amb la qualitat del Canell. Llavors jugàvem molt al llançament paral·lel en llançaments de 9 metres. I al final, les altres situacions era llegir l'armat, o sigui, no necessitava conèixer tant el jugador, per dir-ho així. Evidentment, sí que em mirava per sobre amb qui jugava, no? Les sessions de vídeo que fem amb l'equip, doncs, allà puntualitzes o acabes de mirar. Però la veritat que es nota molt el salt perquè és gent amb moltíssima experiència a la Sobal i amb moltíssima més qualitat en simples detalls com pot ser un simple passe al pivot.
O sigui, jo és que m'he donat compte amb detalls d'aquests que dius un passe al pivot inexistent, doncs aquí la Sobal existeix tot. I la veritat que tu has de preparar moltíssim tot perquè són 60 minuts en el que el teu cap ha d'estar en constant funcionament perquè si perds un d'aquests detalls, t'enganxen. I la veritat que si no vas preparat, pateixes. Jo recordo que em vas dir exactament el mateix amb el teu debut de plata, que vaig tenir la sort de narrar allà a Sarrià. Em vas dir el mateix, em vas dir aquí hi ha 60 minuts i em vas dir, és que hi ha hagut una de 9 metres que m'he despistat un moment i el tio ha tret el braç i me l'ha colat i no, no sé fins a quin punt. Bé, tu vas progressant com a jugador, vas creixent, vas pujant de nivell i et segueixes sorprenent encara de que vas trobant coses noves i coses noves. Sí, t'ho dic en sèrio, que sí, o sigui, hi ha vegades a l'entreno aquest any amb Xavi Castro, és que l'any passat va ser per mi un boom, perquè de passar de jugar amb els meus companys de tota la vida, amb tot el respecte, però passes a entrenar amb Caru, amb Leo Kerin, amb DJ, la veritat que és que els primers entrenos no veia passar la pilota, Dija reia de mi, t'ho dic en sèrio, Dija reia de mi els entrenos. A l'igual em feia la típica rosca que m'amagava el braç a baix, jo baixava i em tirava una rapada, i es reia de mi, però és que potser me'n tirava set a l'entreno. O sigui, vull dir, detalls d'aquests, clar, va ser un boom espectacular. Passar d'entrenar, d'anar amb una idea del blocatge, a que vingui Gonzalo Caro i et digui no, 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 fort. Està molt bé una certa part, però l'altra baixis. I la veritat que a hores d'ara segueixo sorprenent-me als entrenos. Tinc Ramiro Martínez a l'extrem. Barbaritats. Xavi Castro de central. Espectacle. Herrero Lon, t'ho dic en sèrio que... I la gent potser pensarà que sóc boig, però dels 5 millors jugadors de qualitat de llançament que he vist. Fins al moment. Una qualitat, un canell... O sigui, sí, a cada entreno i a hores d'ara segueixo al·lucinant. No sé si hi ha algun jugador que dius, mira, aquest tio, a mi em passa sovint això, però clar, perquè jo soc durantíssim, però pensa, aquest, si ell vol, de 100 llançaments me'n marca 100, no hi puc fer res, no hi ha més. No, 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 que va, no n'hi ha cap així. No n'hi ha cap? Hòstia, bé, tio, això és mentalitat guanyadora, m'alegro per tu. No, no, 100 són molts. Però algun d'allò que dius de 10 me'n fa... Mira, una d'aquestes. L'any passat a Puerto, a mi m'agrada picar els jugadors, jo què sé. Quan fem els penaltis, va, en xutem 5, si t'emparo 3, cervesa per mi, si no, cervesa per tu. Sí. I l'any passat en una d'aquestes agafo Tadija, que està amb la recuperació del colze, ja sentia bé i estava començant a entrenar. I li dic, va, fem uns penaltis. I em diu, vale. Però em diu, però avui no hi ha normes, no hi ha càstig, ho veurem al final. Vam quedar 20-2. 20-2. Em va tocar anar-li a comprar un pastisset i portar-li a casa. No et dic res més. 20-2. No em deixava marxar, em va dir, no, no, ja et deixaré marxar quan jo vulgui. I jo, bueno, anar patint. De tots els culos. Vaig flipar. Víctor, llavors, no sé què... No et sabria dir un jugador en concret, però és que aquí hi ha molts jugadors amb molta qualitat, però a zero no em deixaria cap segur. Bé, tio, bé, bé. Víctor, no et sentim, tio. No sé. No, no et sentim, Víctor. No, jo tampoc. Està com silenciat. Sí. No sé, ja li va passar la setmana passada, pobre. No, no s'entera, és un senyor gran i no s'entera. Doncs... No, diu que té un any més que jo. Tio, també et volia preguntar si segueixes molt l'handbol, perquè això és un tema que jo, com per exemple que treballo amb la base, estic preocupat, i és que hi ha molts nanos que no miren, però perquè m'entenguis, ni la Champions. Llavors, des del que és jugador professional, diguem, per no perquè els miris per preparar els llançaments, sinó com a oci, de tenir la tarda lliure i posar-te un partit, tu com ets en aquest aspecte? Jo, la veritat és que, mira, m'he ficat aquest any de segon entrenador amb Xavi Castro, m'ho va demanar i vaig dir, bueno, si m'hi fico amb tu segur que m'ho passaré molt bé. I la veritat que al·lucino com hi ha nens que no havien ni juvenils, parlo, no sé si ho he dit,
com hi havia nens que no havien trepitjat el pavelló de l'Albericia per anar a veure un partit de la Sobal, que jo deia, hòstia, com? Però si jo desitjava que fos el dissabte per poder estar tot el dia al pavelló. I amb aquesta part coincideixo amb tu, em calucino. I en l'altre sentit, si jo sóc dels que avui em ficaré un partit del Cangas, demà me'n ficaré un altre, demà passat me'n ficaré un de meu per repassar quines errades o per disfrutar-lo, perquè jo el vaig veure des de dins el partit, sí. I a vegades et perds detalls, i al cap de setmana intento veure tots els que puc. No sé. És com... Jo és que segueixo sense considerar la meva feina. És el meu hobby. I la veritat que aquí a casa amb en David Roque i en Xavi Castro, clar, encara m'agrada més mirar els partits. Ells els comenten entre ells, amb mi i tot, i canvia molt la cosa. El Xavi Castro us va guanyar una vegada ell un partit a Sarrià, a l'últim segon. No sé si te'n recordes. Es va treure un caderazo des de la dreta. Amb Màlaga. Ho he comentat algun cop, crec que no, per la reacció. Sí, jo amb ell sí. Sí. A més, és que se la va gastar sense venir a cuento, potser, però la va ficar. El tio és bo, eh? Sí, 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 ho vam estar parlant i la veritat que... Bueno. Com segueixes el Sarrià? El vas veient o altres equips de Girona? O estàs més això mirant a Sobal perquè t'hi dediques, perquè vols competir? Normalment el Sarrià intento seguir, parlo amb tots els meus companys, i els intento seguir sempre en el bus de tornada. Sempre a la tornada sé que han jugat i m'intento mirar tot el que puc fins que m'adormo. La veritat que aquesta és la meva manera de seguir-los. No sé com van en la classificació, perquè això sí que se m'oblida, però saps, és com el moment de tornada dels viatges. En aquell moment sí que me'ls fico, o me'ls fico tan directe com l'altre dia que tornàvem del Benidorm. Crec que em va pillar uns moments de que ells encara estaven jugant i tot. I així, però sobretot aquest any em centro molt en seguir en Nat. Arnau, que està al Puntejil, en Sergi Mac, que està al Cuenca. Sí, m'agrada veure'ls, ja que, bueno, així de part, segueixo veient els altres equips de Sobal, però sí, els intento seguir tot el que puc. Clar, heu sortit varis de Sarrià, com ara els que has esmentat. Ostres, potser és xulo no pensar en d'aquí molts, molts anys que us torneu a trobar a Sarrià, estan ja de tornada de tot. No sé si t'ho has plantejat. Ui, hem perdut el Víctor. No sé si has dit alguna cosa que no li ha agradat. Sí, no sé. Bueno, segueix, tio. No sé si que hem perdut el Víctor. Això, si penseu en tots els jugadors que heu sortit de Sarrià, en un possible retrobament, com doncs, tu i en Nathan, per exemple. Sí que ho he parlat, i amb cada un individualment, perquè encara no ens hem pogut trobar tots, perquè quan un no està aquí, l'altre està allà, i clar, la cosa de sortir de fora, no sé, per exemple, ja tinc ganes de que sigui Nadal i aniré uns dies a València a veure els amics que em van quedar. I sí que ho he comentat amb cada un, i amb en Pere sí que m'agradaria tornar a Sarrià i jugar. Això ho tinc claríssim. I els altres dos, el que sempre hem parlat, m'agradaria trobar-los a on no sé si ara... Ara sí, Víctor, ara et sentim. Ara se m'escolta? Sí. Sí? Pues no sé què passa, però m'estoy cabreando ja no sé què, quan deixo de parlar molt de rato, com que l'ordinador deixa de detectar el micròfon i després no... Quan vull tornar a parlar no funciona i no hi ha manera. Va, Víctor, parla, pregunta. No, que ara porto un rato que estic com super out, saps? Perquè no... Estava intentant solucionar això. Diu el Pau que ell ha comentat amb Pere Arnau que sí. La seva carrera l'acabaran junts al Sarrià. Home, estaria bé, la veritat. Que jugarem junts segur de tornada. Acabar la carrera, no sé. Però de tornada, sí. Vale. Però si ara no... Si en algun lloc heu d'acabar de jugar, acabareu de jugar allà o no? Home, tu vols acabar? Però no ho sé, mai se sap. Imagina que estic allà i de cop i volta em truca el Kill, que se'ls hi han... Com André Chepkin, no? Quan estava retirat, que el van trucar, van dir, hòstia, vine a jugar. Cotxa. No, però sí. Quin equip t'agrada més? Pau, quin equip t'agrada més de Sobal, d'allò que dius, mira, per gust, per com juguen, o que no sé, que dius, ostres, em fa gràcia veure-ho jugar. Sí, de Sobal. El Sinfín.
Ja, clar, evidentment. Però sempre, jo per exemple, jo diré, hòstia, jo un partit del Bidasoa, a mi sempre m'entra bé, saps? Per exemple, no sé, m'agrada. Jo no tinc res a veure amb Bidasoa, no he trepitjat l'Hortaleu en la meva vida. Aquest any no m'agrada tant el Bidasoa. M'agrada molt veure la defensa de Valladolid, m'encanta. O sigui, m'apassiona veure'ls, i mira que cada any segueixen fent el mateix, eh? Però sí, sí. M'encanta veure que treballen, però un equip així que et digui... Granollers m'agrada molt. Però Granollers m'agrada molt veure'ls des de defensant, des de porteria, des de l'atac, o sigui, crec que tenen perfils de tots els estils. I m'agrada molt veure'ls. Víctor, i així d'Europa, hi ha algun equip que t'agradi seguir, o intentes mirar la Champions, els resums, alguna cosa, el que et dona temps, o que algun equip que digues, ostres, aquest equip m'agrada com juga, m'agraden els jugadors, o et dona temps a seguir la Lliga Europea, o què? Em dona temps de ficar-me algun partit, però sempre que puc intento que sigui un partit de Sobal, perquè així aprofito, i llavors ho intento seguir per l'Instagram, els típics resums que sigui, però equips europeus segueixo des de ja fa un parell o tres d'anys l'USAM Nîmes Gard de la Lliga Francesa, sí. per un porter de 1,80 m poc que es diu Remy Desbonnet, que just ara, Bonet, sí. Està entrant amb la selecció francesa, doncs jo ja el seguia, sí, sí. Fa 3 anys. Hòstia, és bona aquesta. I em fico en molts partits d'aquest home, eh? O sigui, van guanyar el Paris Saint-Germain, vull dir, no. Ja fa anys que apunta maneres aquest porter. Ja el seguia i tot. De fet, un dia vaig intentar escriure-li tot, però clar, havia de ser francès i vaig dir, no, passo. Mm-hmm. En Nathan sí que el segueixo molt, i després m'agrada mirar molt el Wisla Plock, que el mirava molt per en Josep, i llavors tots els equips de gran nivell, des de Vesprem. Vardar no el miro molt perquè no m'està agradant molt aquest any. No... O sigui... Sobretot els intento mirar per la porteria que tenen. Pixeguet, Mikler, el Kiel Landin... Són estils totalment diferents, però són grandíssims porters, i la veritat que intento mirar això, però llavors qualsevol partit europeu. Ah, o sigui, si enganxes un partit aquests guapo, que dius rotllo un Kielce-Barça com l'altre dia et dona temps a veure, el ficaries, no? Però no, sí, no específicament cap equip, sinó un partit que digues, ostres, aquest partit és interessant, no? Exacte. I quins porters t'agrada, o sigui, quins ranking de porters faries, no? Així ràpid, que et vingui al cap, sense ordre. Digue'm 5 porters que t'agradin molt. Pot ser a Sobal, a Europa, el que sigui. Que et vinguin al cap, ràpid, així, 5 porters, sense ordre, no falta que sigui 1, 2, 3. Lliga catalana també, si vols, per dir-me a mi. Vale. Et diria Gonzalo, òbviament. Corrales. El Remy Desbonnet aquest que t'he dit, Landin i Mikler. No creus que en general la gent no és conscient del nivell de la porteria de la selecció espanyola? Que diuen, són bons, però és que jo crec que són els millors, juntament segurament amb Dinamarca. Sí, òbviament, però m'agradaria saber qui ho diu també. Saps? És allò que dius moltes vegades. Crec que no sou conscient que... l'aportació de la porteria espanyola els està donant, bueno... Títols i títols. Sí, o sigui... Però bueno, com t'he dit, també m'agradaria veure amb qui ho parles. No tinc bones companyies, insinues. No sé, però clar, també he sentit a parlar quan el Barça no guanyava... Crec que se li va escapar un parell de finals de la Champions, i Gonzalo va fer un 25 o així, i la gent, no sé què, és que ho està fent fatal, i jo pensant... vaig anar a veure un partit del Palau amb el meu pare, i potser Gonzalo fa un 45% contra el Kiel, vull dir, sí. Que no guanya aquell partit perquè es resumeix en un, però és que potser t'han donat 15, llavors em quedo amb aquestes coses que dic, bueno, vale, deixem. No, però és que això contra el Vardar va ser que van palmar dos vegades al Barça a semis, que de fet és que el mateix cos tècnic del Barça li fotia les culpes al Gonzalo, saps? Vull dir, quan ja des de dintre ja te foten les culpes a tu, perquè se suposa que segons no sé què blocatge, no sé què, si anava cap a un costat l'havia de parar. Dic, tio, però bueno, que si xuta 120 per hora Buco Borosan o Cristopans, què passa? Que Gonzalo qui és, tio? O sigui, és una persona humana, saps? Vull dir,
els reflexes, encara que sàpigues que pot anar cap allà a la bola, no te pots tirar abans d'hora cap allà perquè els jugadors te la poden canviar, i més a unes semifinals de Champions. Vull dir, has d'esperar el moment que hi hagi, pots estar predisposat a anar cap a un costat si el blocatge és el primer pal, tornar al segon o no sé ben bé com funciona, però joder, és que al final semblava que li fotien les culpes, com tu dius, per coses que és una persona humana i tothom pot tenir un mal dia, i no només un mal dia, sinó que l'altre equip pot estar més encertat en el llançament i tu no has de ser Superman, saps, tampoc? Perquè a vegades jo crec que es tira massa responsabilitat en els porters a vegades, i també a vegades els porters funcionen quan la defensa funciona bé també, quan costa que el tio trobi un llançament clar, no sé, que arribi forçat als 6 metres, encara que arribi bé, però no sé, és la meva opinió. Jo crec que a vegades se li tira massa responsabilitat als porters, i sobretot a Gonzalo, crec que la gent es passa molt amb ell, no sé si per aquí a Espanya la cultura que hi ha més futbolera i tal, però sí, és molt, se li tira moltes coses encara en ell, sobretot, si sí, ho trobo, és el que jo he escoltat a vegades, que algun partit amb la selecció potser el canvien al descans i diuen, oh, l'ha canviat, no estava parant. Bueno, no estava parant, estava fent un 30% i escaig. Passa que clar, si pots, tens la possibilitat de ficar Corrales, doncs, bueno, potser ho jugues, no? Però bueno, escolta, Pau, tu ets d'enfadar-te amb la defensa? No, amb la defensa no, perquè al final crec que la defensa ha d'estar atenta a tantes coses que, com ha dit abans el Víctor, un fallo, que els hi recriminaré, que estiguin defensant un minut amb intensitat, agressivitat i tot, i que un passe es coli, o que arribin tard a un blocatge i no el fiquin. No, al final no. No intento desviar la meva atenció en això. I si fas una doble parada i la tercera pilota torna a agafar el rebot l'equip rival, tampoc t'enfades? Algun moment puntual sí que m'enfado, però si ho faig no en soc conscient, vull dir, em surt de dintre, però per norma general no. Aviam, si és el cas que m'has dit, sí. Clar, és que, bueno, sí, t'he posat al tope, diguem. Sí, però no, així, en línia general no. També volia preguntar-te la teva opinió, Pau. Nosaltres comentem molt el tema de aquest concepte d'handbol modern, no?, que diguem que ve una mica de Xavi Pasqual i el joc de transició, i com sembla que el contraatac i el contragol és la fase més important ara per molta gent, més que l'atac estàtic, i llavors, com a conseqüència, nosaltres aquí hem detectat en el nostre podcast que tots els equips de nacional menys dos encaixen, reben més de 29 gols per partit. I jo no sé si això tu ho has parlat amb algú o ja ho heu pensat, i de potser l'handbol modern l'estem confonent una mica amb defensar menys. No crec que sigui en defensar menys, sinó en defensar i córrer més, sinó en l'instant en el que et fan el gol, córrer més. O sigui, perquè per exemple, quan vaig arribar aquí al Sinfín, sí que li donem moltíssima importància a la defensa, però en el moment en el que espero una pilota o hi ha un gol o el que sigui, saque ràpid, contragol, corre, espavila, ni, saps què et vull dir? O sigui, sí que se li dona molta importància a la defensa, però sí que veig que el contragol o el poder pujar a la primera onada ràpid o el que sigui, se li dona molta importància també. No crec que el contragol solapi la defensa, perquè si no se li dedicarien moltes més hores a l'entreno, però sí que és algo que jo trobo que se li està donant moltíssima importància. I és, diguem, del teu gust i sents còmode? Sí, a mi m'encanta. Jo sóc fanàtic d'agafar la pilota, que saquin i gol, i contragol. Això que ho he viscut que t'ho facin a tu i en partit recent, Torre la Vega, i sents una impotència per dins i cada vegada és més pesat i tot, haver d'agafar la pilota, ara saca, no sé què. També com a porter t'ajuda a oblidar l'acció que ha passat. És veritat. Ah, que perquè penses en agafar la pilota cagant lleig de la porteria i que vagin a secar, no? Allò que veus a l'Andy, no, així a vegades corrent cap a la porteria agafant i directe a mig camp, no? I no t'ha temps a lamentar-te, no?, de lo que podies haver fet, lo que no has fet, com no has sortit, si no has sortit, si no sé què, sinó que agafa la pilota, saquem ràpid i a la següent jugada. Exacte. De vegades
Jo ho intento d'entrenar i moltes vegades em passa en un moment d'un partit calent, que estem en una inferioritat, el que sigui, pel que sigui en aquell moment no me'n recordo que estic en una inferioritat, han pitat falta en atac i la pilota està dintre. I vaig ràpid agafar-la i quan la tinc a les mans penso, hòstia, no, que sóc un de menys, però saps, i em surt allò de dintre perquè a vegades ho necessites fer, com, ostres, ha passat aquesta acció, en comptes de lamentar-me o el que sigui, vaig ràpid per la pilota, segueixes concentrat, amb la pauta del partit, no sé què, pam. Però bueno, la veritat que a mi personalment m'ajuda i a mi m'agrada molt. L'altre dia estava veient el Puente Genil Cuenca a casa i els primers 20 minuts són espectaculars. Gol, gol, gol. En 15 segons o 10 era cada gol. A mi aquests partits em tornen boig. Bé, bé. Per l'espectador també és més atractiu, no, veure un partit així, no? Perquè per l'espectador menys habitual, no? Perquè sí que nosaltres podem apreciar més coses tàctiques, no? de l'handbol, però una persona que li agradi l'handbol però no sigui tan experta, no? I que el que li agradi és veure un bon partit per la tele, per exemple, o per streaming o el que sigui, veu aquest partit i diu, ostres, vull veure més partit del Cuenca o del Ángel Jiménez o de qui sigui, no? Perquè dius, ostres, és un equip que corren, que marquen molts gols, no? I al final s'estira una mica per aquí, no? També potser per l'atracció, no? I també l'exigència física no és més gran si has de jugar així, perquè comparat amb fa 20 anys, per exemple, que es jugava molt més lent i anava molt més tranquils i tal, i ara que estan això que dius tu, contragol, contraatac, saca ràpid, tal, l'exigència física i la preparació física ha canviat molt, tu creus, en l'handbol d'elit? T'asseguro que sí, per les pretemporades que he pogut fer ja amb l'equip a Plata Sarrià, que volíem jugar això i estan a Sobal, i la veritat que l'exigència física del fet d'estar defensant un minut i vint i poder fer un contragol és menor que de l'equip que està un minut i mig atacant. Replego, m'han fet el contragol. Ara torno't un minut i mig, dos, a atacar. I estic atacant allà amb 1 contra 1, seguint, i torno. I em fan falta, és molta més exigència que l'altre equip. I tema de preparació física? No sé si amb algun preparador físic heu treballat o heu variat alguna cosa per al tema del canvi que fem ara els porters, que abans no ho fèiem. Sí, nosaltres li donem molta importància. De fet, l'altre dia en Benidorm puc treure una pilota pel... jo crec que pel treball, o sigui, ho vaig notar. Treballem molt la tècnica de carrera, és que nosaltres tenim un molt bon preparador físic, que és el preparador físic del Racing, de Santander, de futbol, i la veritat que treballa tots els detalls, els aspectes, i clar, nosaltres, si heu vist un partit nostre, juguem a que quan nosaltres estem saquem de mig camp i estem atacant el que sigui, volem córrer, el porter surt i fem el canvi i entra darrere l'on. O sigui, en el nostre equip el porter està en constant moviment, sempre estem en el canvi, i llavors ho treballem molt nosaltres això, i en el gimnàs ho treballem moltíssim. Clar, perquè jo, per exemple, el que he notat a l'hora d'això, el meu percentatge d'aturades després de venir de la banqueta és baixíssim. Tu creus que baixes en aquest aspecte o que gràcies a una bona preparació física ho has pogut equilibrar? No, gràcies a la preparació física ho he pogut equilibrar i fins i tot millorar. Vale, per tant, o sigui, es pot. No... Sí, òbviament. No buscaré jo excuses de, oh, no em facis canviar, que llavors no paro. No. Jo també li vaig provar de dir i em van dir, au. Perquè així d'inici eres una mica reaci, això d'haver de, uf, ara esprintar, no sé què. Jugant-s'hi, sí. Perquè és com un... tu tens un patró, entre cometes, establert, et fan gol i et fiques a repassar o meditar l'acció que ha passat, preparant una següent o la que sigui, i ara és com que a vegades no, al principi a vegades no podia fer això. I era com un, tu m'esteu traient fora de la meva zona de confort, he de tornar a canviar els hàbits, però bueno, crec que moltes vegades, crec que ho he llegit alguna vegada de Xesco Spar, canviar un bon professional és aquell que és capaç de canviar els seus hàbits i adaptar-los. Llavors al final o ho adaptes o en aquell equip o en aquella temporada o el que sigui no podràs jugar. Pau, d'aquí 5-6 anys et veus a Sobal o et veus potser alguna lliga estrangera o a Sobal però potser també en competició europea? 5-6 anys són 30-31.
Jo crec que potser la maduresa, no? Del porter, 30 anys... Sí, jo crec i vull desitjar que per aquells moments estigui fora d'Espanya. I si estic a Espanya ha de ser dintre d'un dels 5-6 equips de dalt. Però la meva intenció és estar fora. I és una cosa molt generalitzada, el voler sortir? Què vols dir molt generalitzada? És a dir, tu que estàs el dia a dia al contacte amb jugadors professionals i molts d'ells espanyols, hi ha un desig així en general de... Bueno, ser conscients que altres lligues hi ha millors condicions potser per molts jugadors i voler anar fora? No, la veritat que... Com tota la vida et diria, hi ha alguns jugadors que sí que tenen moltes ganes d'anar fora per provar altres lligues, altres per guanyar més diners, altres per provar l'experiència, altres que es senten molt còmodes aquí a Espanya, però jo tiro més per la vessant de més ambició. A mi m'agradaria, per dir alguna cosa, provar l'experiència que està tinguent en Nathan. Un poder jugar a Europa i això. A mi m'agradaria. O sigui, et veig molt ambiciós, tio, i com des de la part més positiva de la paraula, ho tens claríssim, això. Sí, sí, això sempre ho tinc clar. Bueno, de fet, així t'ho explico ràpid, de quan tenia dels 18 als 20, o sigui, jo sempre li agrairé a Josep Espar estar on estic ara, perquè jo els juvenils encara seguia jugant amb vol perquè hi jugaven els meus amics. I m'ho passava superbé i mira, anàvem un any a campionats i jo què sé, se t'anaven donant bé les coses. Però el segon any de juvenil va fer Josep Espar i em diu, vinga, al Nacional. I clar, i vulguis o no, jo anava amb la mentalitat de crec que ho faig millor que els altres, que els porters de Nacional, podré jugar, i em va dir no. I em va ensenyar que tu per jugar en una categoria de Nacional necessites fer certes coses per jugar en aquella categoria. Ja sigui des de la més mínima, com aixecar l'exemple que m'ha ficat ell, 70 quilos de pres banca, perquè tu necessites una preparació física per rebre aquest, el que sigui. Vale. No podia jugar perquè no aixecava peses. Què em comportava allò? Anar dilluns, diumenges, dimecres, divendres, quedar-me hores, fer hores extres per poder assolir aquells objectius. I allà vaig entendre que allò m'agradava. M'agradava ficar-me reptes i dir pam. I en aquell moment vaig dir, vale, jo vull jugar sual. Me'n recordo que dels 18 al 20 portava una emprenyada amb el meu pare perquè jo li deia, tu em veus capaç i preparat per jugar sual? I ell em deia, no, ara mateix no. I jo li deia, com que no? De què vas? Ets el meu pare, no em pots dir això. I m'ho vaig agafar en sèrio. I llavors vaig anar a una conferència d'en Xesco i una de les coses que ell deia és que és superimportant la planificació tant a llarg plaç com a curt plaç. I jo vaig dir, vale. I només vaig sentir el primer, que era llarg plaç. El de curt plaç m'ho vaig saltar. I vaig dir, vale. Si allò era 2020, vaig dir, en 2-3 anys vull estar a plata. M'era igual com. Volia estar-hi. Pugem amb el Sarrià, primer objectiu establert. Parlant amb la meva mare a casa, perquè és que aquestes coses, clar, com el meu pare no m'apujava per estar a Sobal, vaig dir, bueno, doncs parlarem amb la meva mare. La meva mare, Pau, ara ja objectiu has assolit, no sé què, estigues una mica més tranquil, no sé què, jo li deia, no. 1-2 anys vull estar a Sobal. L'any següent estic a Sobal. I ara aquí estan a Sobal, el següent objectiu que vull és provar el d'Europa. No m'he ficat termini, perquè crec que el de jugar a Europa, com tu has dit, parteix més d'una maduresa dins l'handbol que d'un aspecte que jo pugui controlar. Sí que en els altres jo hi veia que jo hi podia controlar més o que incidia més en mi. I en aquest aspecte de jugar a Europa veig que no incideix tant en mi. O sigui, sí, però que és més com des de l'experiència o... De moment no ho tinc clar. Que sent porter també crec que l'experiència d'anys i anys jugant, doncs com la vostra vida esportiva és més llarga que la d'un jugador de camp normalment, també el tema de jugar a Europa ara, per això no t'has de ficar com una fita en 2-3 anys com vas dir a Sobal, perquè sí que crec que jo, de fet, t'ho diré ara i no t'ho dic per quedar bé, quan et vaig veure jugar contra Granollers era la primera vegada que et veia jugar en directe i li vaig dir als meus companys d'equip, dic, aquest noi, dic, té nivell per jugar a Sobal, i és la primera vegada que et veia jugar en directe, i jo no sabia ni qui eres ni si havia jugat al juvenil del Sarrià, si eres un tio que estaves a Bordils i te van fitxar, no sabia qui eres, no tenia el teu background, no? Després sí que em vaig informar, no?, perquè m'interessava, i vaig dir, aquest tio té nivell per jugar a Sobal, i crec que també tens, o sigui, i la resta
ho aconseguiràs. Ara, això el que dius, no? Has arribat a Sobal i ara, com la vida dels porters és més llarga, jo crec que marcar-te el nivell d'Europa és interessant, no? Perquè crec que tothom ha de tenir ambicions a... Si no, no té gràcia, no? Perquè si et conformes amb el que tens, al final és monòton, no? I al final no acaba rendint tot el que pot, no? I crec que amb l'experiència que aniràs sumant poc anys rere anys, podràs assolir aquest objectiu, o, bueno, o no, perquè mai se sap les coses que poden passar, però crec que com a porter al llarg termini és més... No sé si m'explico, perquè sí, m'estic enrotllant molt ara. Vull dir que la visió de futur és més important que en un jugador de camp, que sí que normalment en un període més curt han de començar a rendir més ràpid, no? Perquè... Però m'ha agradat molt que diguis tot això de tot aquest discurs, dels problemes a casa, diguéssim, sí, no? I dels objectius, de tal, ha estat molt bé, la veritat. Ens queda un minutet només de videotrucada de fum. Pau, moltes gràcies per venir amb nosaltres, per accedir. Estic molt content d'haver-te pogut portar aquí al nostre podcast. A més, hi ha representació també gironina, majoria gironina, de fet, en el programa d'avui, que també està molt bé. I gràcies, Pau, tio, i et desitgem el millor i, com sempre, t'anirem seguint i recolzant allà on vagis. Merci, tio. Que vagi molt bé, Pau, i ens veiem aviat. Doncs... Merci, ens veiem. Gràcies. Ho deixem aquí per avui. Moltes gràcies i fins la propera. Fins la propera. Adéu.